Us dono la benvinguda a Golfes de Rol. Avui estaré jo sol jugant a Long Haul, aquest joc en solitari de The Hills Press. Si voleu saber com es juga, teniu la sessió 0 en el vídeo anterior, on hem creat molt ràpidament el personatge i hem explicat com funciona. Si no, doncs jo crec que podem posar-nos a jugar allà i no crec que us perdeu molta cosa, perquè és un joc molt senzillet de jugar i miraré d'anar-lo explicant a mesura també que jugo. Abans de tot, donar les gràcies a qui ho teniu, a la Laura i a l'Òscar, que han posat veus addicionals. Un petó a tots dos, moltes gràcies, em fa molta il·lusió. I res, comencem aquest Long Haul 1983. A veure què tal. Un dia més. Torno d'un llarg viatge on amb el meu camió he entregat les mercaderies que duia. Soc molt lluny de casa, tinc moltes ganes d'arribar. Estic cansat, he fet molts quilòmetres i ara m'espera el viatge de tornada. Començarem arrencant el motor, per això tirarem 2 daus. De fet, la suma és negativa, amb el que el motor no engega. Intento engegar aquest motor. Aquest camió, aquest vell camió del meu pare, no em deixarà tirat aquí, oi? Tan lluny. Bé, ho tornarem a intentar. Efectes mecànics, aquesta tirada no té conseqüències, és a dir, que tirarem tants cops com sigui possible, fins que el motor, doncs mira, en aquest cas la tirada no és negativa, per tant engeguem aquest motor i comencem aquesta primera jornada de viatge. Em sento cansat i no he dormit gaire bé. Tinc una contractura que no sé si podré arribar gaire lluny avui. Tal com ens demana el joc, tirarem 3 cartes. Tiraré 3 de manera aleatòria i les anirem revelant. D'aquestes primeres 3 cartes, he agafat 4, perdó. D'aquestes primeres 3 cartes, la primera és 9 de trèvols. Llegirem. Les cartes de trèvols són de camió i el 9 diu: prens una corba molt tancada en un turó que fa pujada. Hi ha foc a la calçada. Els teus frens no podran aturar el camió a temps. Què fas? Farem una tirada de camió amb 4 daus. He tret negatiu i 3... Ho ensenyo. Negatiu i 3 neutres, per tant trio els més alts, que són 3 neutres, i els posem a camió. Com que el resultat no és negatiu, considerem que aquesta tirada és un èxit. Per tant, el que ens demana el joc és que marquem, no queda molt lluït perquè són daus neutres, per tant no es veu el símbol, però considerem que això són els 3 daus neutres, per tant aquesta tirada de camió és un èxit. Encès el camió, estava pujant un turó.
la contractura que m'està emprenyant moltíssim. He anat a canviar de marxa per reduir i he tancat els ulls un moment. Quan els he tornat a obrir he vist flames a la calçada. He volgut girar. El camió ha cuejat d'una manera perillosa. D'una manera instintiva, perquè sé com funciona, però no tinc cap noció de conducció perillosa. He anat corregint. El camió ha estat a punt de vèncer, gairebé se m'atravessa a la carretera, gairebé surt. Després de patir força, he aconseguit aturar-lo. Però els frens no han aguantat i en aquella pujada ha anat tirant enrere, amb el que he hagut d'anar fent maniobra d'una manera perillosa perquè la caixa de darrere anava fimbrejant. Traurem una altra carta. En aquest cas, la jota de diamants. Diamants és ment. I ens diu: recordes un malson horrible sobre una ferida. Creix, canvia, palpita i es transforma. Descriu el somni i fes una tirada de ment. Farem la tirada de ment amb els 4 daus. De moment no n'hem perdut cap, per tant tirem amb 4 daus. Coses que passen un cop a la vida, 4 positius, per tant només necessitàvem 2 perquè tenim una casella de ment marcada. Per tant marcarem el resultat positiu amb ell. Un èxit. El que vol dir que no perdrem cap dau. Quan aconsegueixo fer frenar el camió, que ha quedat una mica travessat, les flames, per sort, queden lluny. No tinc por que em perjudiquin. I de l'esforç que he fet se m'ha accentuat aquest mal d'aquesta tibada muscular que tinc al coll. Per un moment tinc una visió d'un somni, d'aquelles que les pots atrapar durant un instant i després s'esvaeixen per sempre. Però aquesta m'ha deixat una sensació d'intranquil·litat. En el somni em removia, segurament pel dolor que ja sentia mentre estava dormint. La ferida palpitava i es posava molt calenta. Sentia un zumzeig estrany. Un soroll entre mecànic i orgànic. Sortia de la ferida i de cop s'inflava. Fins que se separava de mi. I jo patia perquè no podia fer res al respecte. I quan tenia aquella mena de criatura que s'ha anat inflant i s'ha separat de mi, la tenia davant. Quan se li dibuixava la cara i era a punt de veure-la, m'he despertat. Ara intento recordar aquest somni i l'únic que tinc és una sensació d'angoixa estranya i només tinc ganes de continuar el viatge. Torno a posar en marxa el camió, però abans revelarem l'última carta. 7 de trèvol. El trèvol hem dit que és camió. El teu camió va a banda i banda i pateix unes sacsejades mentre condueixes per una carretera accidentada. Fes una tirada de camió, amb 4 daus un altre cop. Coses que passen, un positiu i 3 negatius. Per tant, em quedo amb els 3 més alts, que són el positiu i els 2 negatius. Aquest el deixarem aquí. Un positiu i 2 negatius, el que converteixen la tirada en negativa, és a dir, més 1, menys 1 fa menys 1, per tant la tirada és negativa, el que vol dir
que d'aquests 4 daus que teníem en perdem un. A partir d'ara només podré tirar amb 3 daus. Aconsegueixo pujar aquest turó esquivant el foc. I quan arribo al canvi de rasant, a la cima del turó, veig què és aquest foc. Un accident terrible. Terrible, just al bell mig del cim del turó. Més de 3 vehicles, segur. N'hi ha un parell que han quedat desfets. D'aquí aquest foc. El dipòsit d'algun d'ells deu haver rebentat i amb alguna guspira, o vés a saber, s'ha anat incendiant. El camí és ple de restes d'automòbils, de peces d'automòbils, de pneumàtics, del xassís, d'algun cotxe. Alguns d'ells en flames. A l'agafar la baixada d'aquest turó, el camió s'accelera. Un altre cop els frens d'aquest vell camió em juguen una mala passada. Intento aguantar com puc. Intento esquivar tot això que em vaig trobant. Però el camió balla, se sacseja i tinc por de perdre el control. Estic suant, la tibada muscular m'està emprenyant cada cop més, cada cop és més forta. Quan arribo a baix de tot, d'aquest turó, necessito descansar, aturo el camió. Pico el volant, tal com pico. Ah! No sé si podré aguantar gaire més. Continuo un parell de quilòmetres, a poc, a una marxa molt curta. M'aturo. M'aixugo la suor. Miro enrere. Encara es veu la columna de fum en el turó. És curiós, ni me n'he adonat del fred que fa. Estava patint tant. El camió no s'ha accidentat de miracle. Com relliscava entre aquell foc impossible enmig de la neu, la pudor de combustible, el meu cansament acumulats. Penso en això mentre vaig fent quilòmetres, amb una marxa molt, molt curta. Cap de les cartes és de piques. Per tant, la propera jornada també transcorrirà en la neu. No avançarem. I hem perdut un dalt. Passen les hores. Comença a fer-se fosc. M'aturo a una àrea de servei, tota nevada. Els llums, tant del cartell com del petit supermercat, són enceses. Els sortidors funcionen i puc carregar benzina. Però no hi ha ningú. Penso que aquí enmig del no-res, doncs igual, no sé, potser la gent d'aquí és més civilitzada i es permeten confiar en qui pugui passar per aquí, potser es coneixen tots i passen comptes. En qualsevol cas deixo els diners al taulell, agafo alguna cosa per menjar i poso benzina. Aprofito que és fosc i que vull aturar i que he vist una petita cabina telefònica per trucar a casa. Tinc moltes ganes de parlar amb la Jade. Possiblement encara la trobaré. M'apropo en aquesta cabina telefònica
i premo els botons del número de casa. Aquest és el contestador automàtic de la Jade i l'Àlex. Si no t'agafem el telèfon és perquè segurament estem fent coses més interessants que esperar la teva trucada. Però te la tornarem de seguida si no oblides deixar el teu missatge després del bip. Bip! Jade, nina, agafa el telèfon. Sóc jo. Creia que et trobaria. Bé, deus estar dormint o... no sé ni quina hora és. Ja torno cap a casa. Ahir la nit vaig entregar-ho tot i ja torno cap a casa. Tinc moltes ganes de veure't. Una contractura que... Bé, però no et preocupis, puc conduir. Aquest camió de mon pare és una bèstia. Va aguantar amb ell al volant, aguantarà amb mi. Soc lluny i neva força. Està tot nevat. A casa no neva mai, t'agradaria veure-ho. Però fa fred i les nits no són agradables de passar sol. És estrany, és un lloc pràcticament desert, no es veuen cases, alguna àrea de servei, però tampoc s'hi veu gent. Des d'ahir la nit no he vist ningú. Un accident, sí, hi havia un accident. He passat un accident, no et preocupis, no, estic bé, no ha passat res. Però he passat per un accident que m'ha espantat. No s'ha vist ningú, imagino que la gent haurà anat a buscar, els hauran recollit o... no sé. Ara he agafat unes coses aquí a la benzinera, tampoc no m'han atès, no sé si és que aquí... no sé, potser... no sé, no ho acabo d'entendre, però... Bé, en aquests llocs tan apartats, tampoc els costums que tenen no les coneixem. Em sento cansat. La contractura aquesta no me l'esperava. He dormit... He tingut somnis estranys aquesta nit, no? He acabat de dormir bé. Tinc ganes de tornar i dormir amb tu com sempre. No sé, tenia ganes de parlar amb tu i volia... Bé, no sé si esperar. Sí, va, t'ho dic, sí, que sí, que em casaré amb tu. Quan tornem, què et sembla? Tu tries el dia, tu tries on... Tu pots triar tot, si vols. No m'importa. Vull estar amb tu. I... he pensat que... acceptaré l'oferta del teu pare. Deixaré el camió com tu volies i treballaré amb el teu pare. Té més futur que no això i la veritat és que entre el somni d'avui, l'accident, no m'estic acabant de sentir molt bé. Sé que el camió aguantarà i tornaré sense problemes, però m'estic cansant de conduir tot el dia i de passar tant de temps lluny de tu. I si comencem una nova vida, doncs potser podem plantejar-nos altres coses. I podria estar més temps amb tu, també, mentre et queixes que passo temps fora de casa. La veritat és que no m'hi acabo d'acostumar mai. Res, és tard, hauria de dormir i el coll m'està molestant molt. Veig que no tornes, que no agafes el telèfon, suposo que sí, que deus estar dormint. Res, t'estimo i tinc ganes de veure't. Que sí.
Fins aviat. Fins aviat.